Bon dia, president. En un país de peatges, la pregunta va sobre autopistes que sempre guanyen, una ciutadania que sempre perd i unes multes infinitament injustes i quilomètriques. En relació a l'àmplia i estesa protesta del no vull pagar, es van imposar un mínim de 66.000 multes contra una expressió ciutadana massiva, pacífica, democràtica i desobedient. No pagaven prou i el govern va modificar la llei per cobrar-les. La protesta alçava la veu i les barreres contra un frau persistent que seguim pagant unes autopistes ja construïdes, ja pagades, i que en règim de monopoli i a través de les rendes dels catalans i catalanes les autopistes guanyen milers i milers d'euros. La pregunta és senzilla: quina és la voluntat del govern de resoldre un conflicte que és col·lectiu, no pas individual, i si és possible habilitar una taula de diàleg, negociació i resolució respecte a aquesta protesta? Quan i com? Gràcies. Per respondre té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Fernández, jo entenc que a Catalunya hi hagi una reivindicació entorn del tema dels peatges, sobretot per un tema diferencial, el que passa a Catalunya respecte al que passa a la resta de l'Estat. I això, efectivament, fa mal als ulls, perquè aquí es paguen molts peatges i a la resta de l'Estat se'n paguen molts pocs. Ara, de tota manera, deixi'm dir-li, després li intentaré ampliar la resposta, que aquest concepte no vull pagar, jo crec que és erroni. Perquè pagar les carreteres les pagarem d'una forma o d'una altra. O les paguen els usuaris amb els peatges, perquè les usen, o les paga el conjunt de la ciutadania amb els impostos. Però gratis les carreteres no ho són mai, enlloc del món. Per tant, el concepte em sembla que entre tots plegats l'hem de revisar. Per repreguntar té la paraula el senyor Fernández. Gràcies. En tot cas, no vull pagar, no. Ja hem pagat 3, 4 o 5 cops, hem repagat i es perllonguen les concessions per rescatar les autopistes de Madrid. Com diria la PA, sí que es pot, però no volen. Deixo de banda l'anècdota que el president d'Abertis sigui també el màxim responsable del Sarec, que Abertis hagi guanyat 2,8 milions cada dia durant 2012, o que no sé com interpretar-ho, que el Departament d'Interior, que multa 66.000 persones, li hagi donat la medalla al mèrit policial fa 2 dies al senyor Alemany. En tot cas, permeti'm exemples de sí que es pot en àmbits diferents: el de la impunitat del poder, l'amnistia fiscal de Rajoy, els 130.000 euros perdonats per l'Ajuntament de Lloret en tributs municipals a un mafiós com Petrov, la crònica persistent de quan el PP indulta Unió, com fa un any, o el darrer gest bíblic del govern Zapatero, que va ser indultar un banquer en aquests temps de crisi. Però més enllà d'això, que és la impunitat del poder, sí que en l'àmbit de les lluites socials sempre hi ha hagut espais de diàleg i resolució. La guerra de l'aigua, quan 70.000 famílies a la dècada dels 90 es van negar a pagar i adeutaven 3.500 milions de pessetes a Agbar, l'anul·lació dels antecedents dels insumisos al servei militar, 40.000 persones, o la suspensió, anul·lació o recerca de resolucions col·lectives a problemes col·lectius. Estic molt d'acord amb el que deia, més encara quan canviem el hashtag, no vull pagar, sinó ja hem pagat prou, i nosaltres estem a favor de les finances públiques i de fer carreteres, per suposat, però un cop han estat pagades no és just que hi hagi multinacionals monopolístiques que guanyin milers i milers d'euros. És tan senzill com això. I també respectar el dret a la protesta i no respondre amb mesures repressives coercitives. Gràcies.